Hola a tothom. Què més dona el que pensin els altres? Quantes vegades deixem de ser autèntics amb nosaltres mateixos, de fer el que volem fer, de treure el nostre potencial per por a que ens puguin criticar o el que puguin jutjar-nos o el que puguin dir de nosaltres? Cada vegada que hi ha algú disposat a ser autèntic, a ser ell mateix, hi ha algú disposat a assenyalar-lo. I moltes vegades aquesta primera persona disposada a assenyalar som nosaltres mateixos. El que nosaltres creiem que la gent pensarà de nosaltres. Hi ha moltes vegades en què tant fa el tema i tant fa el que escollim. Sempre hi haurà algú que no estarà d'acord, sempre hi haurà algú que ens criticarà i sempre hi haurà algú que no li semblarà bé. Fa poc una clienta em deia que està embarassada i està pensant què fer, com organitzar-se, està prenent decisions importants, no? I em deia que si després de parir s'incorporava directament a la feina, doncs la seva sogra ja li havia dit que li semblava fatal i mala mare, no? Que ens agrada tant posar aquesta etiqueta quan algú no compleix amb el que se suposa que ha de complir una mare. Si deixava la feina, perquè tampoc acaba de ser la feina de la seva vida, a més, i es dedicava a ser mare i a cuidar del seu fill, doncs, a les seves amigues això els sembla molt, molt masclista. I si agafa una mitja jornada, doncs, que ja ho he comentat a la feina, doncs ja hi ha hagut una o dues companyes que li han fet la, el comentari, no? Així amb hi-ha, hu-hu, que bé, 4 horetes i quan ve la feina feixuga, el que menys ens agrada fer, tu cap a casa. Per tant, faci el que faci, hi haurà algú que no li semblarà bé i que estarà disposat a donar la seva opinió, a jutjar-la i a criticar-la. Per tant, quina és la millor decisió que pot prendre? La que tingui a veure amb el que amb ella la farà sentir millor amb ella mateixa, la realitzarà més, encaixi amb els seus valors, amb la seva forma de ser, etc etc etc. Perquè esculli el que mira esculli, hi haurà algú que la jutjarà, que la criticarà o que considerarà que el que ha fet no és el correcte. Tenim por de què? De que ens critiquin, de que ens jutgin, de que no fer el que la gent espera que fem. Les persones moltes vegades, com més autèntiques són, com més segueixen els seus impulsos o el seu cor, o diguem-li com vulgueu, uh, menys encaixen amb la societat, no? I amb el que es considera correcte. És impossible que el que es considera correcte només sigui una opció i que just a tots el que ens vingui de gust fer sigui aquella opció. Mm? Jo me'n recordo, per exemple, quan vaig començar la carrera de filosofia, jo no tenia cap intenció de ser professora, no era almenys el que volia fer. Per tant, les sortides de filosofia no eren el que jo volia dedicar-me, simplement volia estudiar-ho. Doncs algun familiar, en algun dinar familiar, difícil, de fer entendre això. I després què? I clar, estudies una cosa amb la que no vols treballar o no vols dedicar-t'hi després, que al final no ha sigut així, perquè coaching i filosofia va molt lligat, no? Però en aquell moment jo no sabia ni de l'existència del coaching. Per tant, ostres, em va costar, no? Era com, no hi ha manera, no? Aquesta persona de que entengui que no tothom té que potser estudiar per dedicar-se després a algo que tingui a veure amb allò que ha estudiat. És que de vegades semblem tots molt capquadrats, oi? Per tant, ser un mateix, ser autèntic amb el que un sent i amb el que un vol fer, no sempre serà igual a ser acceptat. El que ens hauríem de plantejar és qui és aquesta gent que volem que ens accepti? Qui és la gent? La gent moltes vegades som nosaltres mateixos. Les idees que jo tinc de mi mateixa. M'imagino jo, no?, actuant de certa manera i pensant en què pensaran els demés de mi quan jo faci això. Per tant, moltes vegades la gent sóc jo. I si hi ha persones que no m'accepten, que no els agrada el que faig, que em criticaran, I què? I per què li tinc que caure bé a tothom? Què en trauré de caure-li bé a tothom? Segurament res, no? Ningú em premiarà. A qui hem de contentar? A la família, a tothom, als jefes, a la parella, a qui? Què en traurem?
si no sóc jo mateixa, si no estic fent el que jo vull fer, què en trauré? Que et criticaran, que et jutjaran. Sempre hi haurà algú, no? Heu sentit la frase de... em sembla que diu alguna així com lo que Juan dice de Pedro dice más de Juan que de Pedro. El que critiquem dels altres normalment diu molt més de nosaltres que dels altres. Sí? No sé si us ha passat, per exemple, d'estar deprimits o de veure-ho tot molt fos, veure-ho tot molt negre, no? El got mig buit que diuen, i tenir doncs, algú al costat, per exemple, una amiga que és superpositiva, que sempre està contenta, que sempre està feliç, que sempre està somrient, que tant fa que li passi, sempre s'ho pren superpositivament, no? I tu estàs, doncs, una mica negra, no? Pessimista total, i la veus i penses, ja li portarà a la vida coses dolentes, ja plorarà, ja. No té ni idea, no? Del que va la vida. És que, mira-la que flipada. No sap de què va la vida. Ja veuràs, ja, quan li caigui la vida al damunt. Quin fars de plorar. El problema és de la nostra amiga, que està contenta i que tot ho rep de forma positiva, o el problema és meu, que jo estic pessimista i negativa i no porto bé que hi hagi algú altre que, en canvi, no? Sàpiga gestionar millor les seves emocions i sàpiga estar feliç tot i les seves circumstàncies. Quantes persones critiquen allò que a elles els encantaria fer? Segur que si no us ha passat, ho heu vist, no? La típica persona que critica el seu veí perquè ha deixat a la seva dona i clar, no? I, ostres, el critiquen perquè en el fons li encantaria tenir el valor de fer-ho. Perquè fa 20 anys que està al costat d'una dona que no estima i no té, no? El coratge de fer el mateix que ha fet el veí i per això critica. Persones que critiquen el seu company perquè deixa la feina, quan aquesta persona passa la vida criticant la feina, odia el que fa i no li agrada gens l'empresa a la que està. Doncs per què critica? Perquè li encantaria tenir el valor de fer-ho, no? Les crítiques sempre parlen més de la persona que les fa que de la persona que les rep. Sí? Per tant, plantegem-nos per què necessitem caure bé tothom. Què és el pitjor que pot passar si ens critiquen? És que una miqueta com una roda, no? La cosa seria, clar, m'importa molt el que la gent pensi de mi. Com que m'importa molt el que la gent pensa de mi, actuo fent el que s'espera que faci. Per tant, deixo de ser jo mateixa perquè m'acceptin. Vale. Llavors, la gent, no? Aquesta suposada societat, a qui accepta si no estàs sent tu mateixa? A qui estan acceptant? Oi? No té massa sentit, no? Bueno, estan acceptant la teva màscara, la teva disfressa, bueno, perquè no em rebutgin, no sóc jo mateixa i així m'accepten. Tampoc m'accepten en realitat mai a mi mateixa perquè no em deixo veure i sí, bueno, tampoc em critiquen, ni em jutgen, ni em rebutgen, però, bueno, és una miqueta ni vivo, no, ni feliç ni infeliç. Estic ahí com un zombi. Per tant, què és el pitjor que pot passar? Que no agradi a tothom. I què passa si no agrado a tothom? En què canvia la meva vida? Jo seguiré fent allò amb el que em sento que així sóc autèntica i m'agrada, no? M'acceptin o no m'acceptin, o li sembli bé a tothom o no. I més ja sabem que la crítica parla del que critica, sí? En canvi, què és el pitjor que pot passar si no sóc autèntica a mi mateixa, si no faig el que vull fer, si no visc segons els meus valors? Doncs que no visqui, no? Segurament que senti un buit existencial en la meva vida, que res m'apassioni, que res m'aporti, que em senti buida, en general. Per tant, avaluem. Deixar de fer les coses que a mi m'agraden per si em critiquen i que m'acceptin quan no estic sent jo mateixa, quan tampoc m'estan acceptant a mi. Ja sé que és una mica així filosòfic i liat, però espero que s'entengui. Bueno, aquí ho deixo. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Adéu.